Què tal? Què esteu fent avui a la sessió de classe? Avui hem fet la taca d'oli. I què és la taca d'oli? La taca d'oli consisteix que per parelles ens anem dient el nostre paper fins que ens l'aprenem de memòria. Llavors anem a ajudar una altra parella fins que ens ho sabem tots i estem tots ajudant a una parella. Vale, i això ha funcionat? Sí, de moment sí. Estan anant bé els assajos? Molt bé, van molt bé els assajos. Molt bé, gràcies, Pau. Hola, Màlac. Quina és la teva tasca dins el projecte? Doncs jo sóc de l'equip de la coreografia. I què és l'equip de la coreografia? És el que fa els balls i planificar també una cançó. I avui exactament quina activitat esteu fent? Estem fent el resum dels actes per poder començar la lletra. O sigui, les lletres ho inventareu vosaltres? Sí, i també el ball. Gràcies, Màlac. Hola, Bruna. Hola! Què heu fet avui a la classe de música? Avui hem repassat els 3 actes. Els 3 actes de què? Dels pastorets Ah, vale. I què heu fet? Els heu repassat i què heu fet més? hem avaluat els companys. I com els heu avaluat? Doncs hem ficat en un Google Forms i hem anat dient, per exemple, el to de la veu o les expressions no verbals i coses d'aquestes. I has avaluat a quants companys? A tots. Molt bé, gràcies, Bruna. A tu! Com sabeu, fa un temps que al Peguera hem apostat pel treball globalitzat. Amb aquesta metodologia el que fem és omplir la motxilla de l'alumnat amb capacitats, habilitats, solucionar situacions noves de manera creativa, cooperativa i col·laborativa. Per què un institut públic aposta per un projecte musical com els Pastorets? Perquè per nosaltres és fer que aquest alumne surti de la seva zona de confort i amb els aprenentatges que treballen a treball globalitzat, guiats pel professorat, han de ser capaços d'assolir un objectiu comú. I creiem que els Pastorets els dota d'aquest espai per donar sortida a aquests reptes que els hi plantegem. Els reptes que la vida els hi plantejarà cada dia, que tots nosaltres encara no coneixem, però sabem que seran capaços. El que treballem en la matèria de música són les competències, tant les competències específiques de la matèria, que són relacionades amb la creació, amb la interpretació i amb l'expressió de projectes musicals mitjançant el text i la veu, i això amb sabers com són el comptar compassos, l'audició analítica. I per altra banda, treballem les competències transversals de les competències d'aprendre i la social. I aquí els continguts són més específics de les relacions personals, com són la participació, l'escolta, la gestió del temps, i són paràmetres molt relacionats amb el treball cooperatiu. Per tant, no només fem alumnes que saben continguts de la matèria de música, sinó que amb aquestes altres competències fem persones del futur.